Ué, Jaume. Ei, què tal? Vaja. Tal, Pere, com anem? Molt bé, Jaume. Hola, com estàs? Què tal? Res, hem vingut per aquí a veure què trobàvem. Com va el dia? Pau Ferres, o no? Bé, mira, tu mateix. Hem estat una estoneta, encara hi ha força d'aigua. Sí, sí, sí. Home, això és un lloc que està molt animat, sobretot durant l'hivern i la migració. Ara, durant l'estiu, la densitat d'ocells baixen bastant. Hi ha una sèrie d'espècies que hi s'han criant, no? Gallinetes, xàxeros grots, colca visador, fins i tot. Això és el que queda de lo que era la gran zona humida d'Esprat, que ocupava bona part de la badia de Palma. Perquè resulta que aquí, a les Fontanelles, hi viu una espècie de plantes, Limonium barceloi, que en tot el món només se troba a les Fontanelles. I per tant, clar, a l'hora de dissenyar això s'ha d'anar un poc alerta en convertir-lo en un típic parc urbà, amb passarel·les, amb molta fusta, amb molt d'itinerari, perquè jo penso que seria una llàstima deixar perdre un espai natural que està tan a prop de Palma i que pot ser un complement, més que una part de la estructura urbana. Dins el que és el projecte de reforma a la platja de Palma, hi ha la intenció que les Fontanelles, afortunadament, jugui un paper de pulmó, d'espai a conservar. Bueno, esperem que els polítics hi posin una mica de seny i a més si qualque vegada tenen en compte aquestes coses. Intentar fer inversions a zones com aquesta, que seran a molt llarg termini per la conservació del territori i per... Bueno, I fins i tot per com a complement de la nostra oferta turística. Exacte. Jo crec que hem de començar a veure que aquests espais naturals realment són una part del nostre atractiu turístic. Però a llarg termini hem de pensar que aquests espais són un complement, un atractiu, que sobretot ens pot permetre això que se'n diu tant, desestacionalitzar el turisme. Bé, Toni. Nosaltres crec que anirem aplegant una mica i això. Crec de totes formes, però, que m'hauríem de mirar de fer un front comú per a mirar de conservar una zona tan especial com és aquesta i a veure si segueixen unes directrius, com tu bé has dit, una mica no destruïdores de tot el que trobàvem. Mira, ara acaba d'arribar Sagró aquí davant. I a més, si en un futur no molt llunyà, tenim aquí un rodol que puguen gaudir tots els ciutadans de Mallorca i especialment d'aquesta zona de Palma. Clar, jo crec que ja n'hem parlat, és un rodol únic. El litoral de Palma, per desgràcia, ja sabem com el tenim. Hi ha molt pocs espais que s'hagin salvat de l'urbanització, llevat d'escarnatge i de les Fontanelles n'hi ha pocs que no estiguin directament edificats. No? I a part d'això és que en aquesta zona tenim la responsabilitat de que si desaparegués, desapareixia una espècie del món. El Limonium barceloi en tot el món només pot viure aquí i a jardins botànics, evidentment, però evidentment el que ens interessa és conservar-lo in situ, en el lloc on té l'hàbitat adequat. I per això, com tu dius, jo crec que convé que els polítics siguin prou responsables com per valorar la importància d'aquest espai a l'hora de decidir que s'hi pot fer i que no s'hi pot fer en el futur. Molt bé, Toni, vinga, quedem així. Fins una altra estoneta. Feníssim, Jaume. Al passar-ho bé, vinga. Ale.